consejo para que la gente se atreva, ahora que los tenemos aquí ya muy interesados y muy convencidos. Vamos a hablar de algunos de estos productos que teniu a casa, que comercialitzeu. Sí, per exemple, nosaltres que estem parlant del miso, és el que comentava, no? Moltes vegades quan pensem en la sopa de miso, pensem com algo supercomplicat de fer realment, o pensem un producte que agafes al pot i realment no saps ben bé què fer. Jo el miso el plantejo com un potenciador de sabor i quasi com un substitut de la sal, és a dir, realment el miso te l'has de fer teu i a la que li vas perdent la por és que no hi ha plat que millori, perquè realment, inclús amb uns espaguetis, amb una salsa bolognesa, jo li tiro. Com ho fas? No, és que... Quan ja li fas la salsa, li tires el miso. Exacte. Hi ha un punt molt important amb els nostres misos, que jo crec que val diferenciar d'altres misos, perquè la Maria i jo hem parlat molt de sostenibilitat, però també són productes molt saludables. Llavors, al ser productes molt saludables, què referim? Són productes que no estan pasteuritzats, el miso protasal es conserva de manera natural sola. Llavors, què vol dir? Sobretot en aquests temps que corria de postpandèmia, són probiòtics, és a dir, que ajuden a pujar molt les defenses. Llavors, això influencia molt en com les utilitza. És a dir, s'ha d'utilitzar sempre al final. Per què? Perquè si tu estàs, per exemple, fent una sopa miso, aigua bullint, tires arròs, fas el caldo de verdures o de peix, si tu tires el miso en aquell moment i l'aigua està bullint, tot això que hem intentat conservar, pap, s'acaba. Llavors, el normal és esperar-te al final, tancar el foc, que l'aigua ja no bulleixi i afegir el miso en aquell moment.